Així és com va quedar el dic de Cala Ratjada després del fort temporal de dia 21 de gener. La infraestructura no va suportar l'impacte de l'aigua. La força que duia la mà era tan gran que hi va obrir un forat de grans dimensions. I aquest és l'estat del dic avui. Les obres per reparar-ho avancen a bon ritme. Les tasques començaran a finals de gener, dues setmanes després de la tempesta, i es preveu que durin fins al pròxim mes d'abril. Anem en directe fins a la zona. Elisabet Ferrer, bon dia. Els tècnics, però, s'hi han trobat amb un imprevist. Així és. Bon dia. El cost inicial de les obres de reparació del dic s'ha multiplicat per 5. Es va aprovar una inversió inicial de 300.000 euros, però una vegada iniciades les tasques, se n'adonaren, descobriren que l'estructura del dic havia patit importants danys que s'han hagut de solventar i que han provocat que el pressupost s'hagi ampliat al 1,5 milió d'euros. Està previst que les obres finalitzin dins el proper mes d'abril abans de la temporada turística. Avui de matí han visitat les obres el conseller de Mobilitat i Territori, Marc Pons, acompanyat pel batlle de Capdepera, que ha valorat la rapidesa en què s'ha donat resposta als desperfectes que va provocar el temporal i que afectaren, sobretot, a la confraria de pescadors. El problema que tenim, que va afegit, que nosaltres tenim una flota pesquera, que tenim en marxa, que vull dir que nosaltres hi ha una cofradia de pescadors molt activa i que, evidentment, aquell dia pues, va patir de valent. Per tant, vull dir, al cap de dos dies se va restablir la feina que feien i els danys col·laterals que han tingut, vull dir, tant per l'obra com per temporal, vull dir, se van minimitzar per aquest temps de reacció tan curt que van tenir a partir de tots els tècnics que van venir. El govern té prevista una inversió de més de 7 milions d'euros durant aquesta legislatura al port de Cala Ratjada i que respon a una demanda de fa molt de temps tant dels pescadors com del sector recreatiu. Però aquestes obres no està previst que es realitzin o que s'iniciïn fins després de l'estiu.